tot cas, abans de començar a aprovar l'acte, expressar a la família i expressar al poble de Salt també el condol pel traspàs de la Maria Rosa Puigdelmau, filla predilecta d'aquesta vila que ens va deixar fa uns dies. Ens serveixi aquestes paraules per testimoniar-li l'agraïment, l'afecte i tota l'estimació que li hem tingut en vida i el record que tindrem i que tenim d'ella un cop ha traspassat. Primer punt de l'ordre del dia, aprovar l'acte del ple de 21 d'octubre. Es pot aprovar l'acte? Gràcies. S'aprova. Segon, donar compte de la sentència de 169/13. Senyora secretària, a la part dispositiva. I el punt... no. El 3 també donar compte. Secretaria d'intervenció, en tot cas el punt de la sentència, i de donar compte de l'informe d'intervenció sobre el compliment dels objectius de la llei d'estabilitat pressupostària. Es dona compte de la sentència dictada pel jutjat contenciós administratiu 1 de Girona, part recorrent Turistime SL, per demandar l'Ajuntament de Salt, sentència número 269/13, de 10 d'octubre del 2013. Que la seva part dispositiva decideix desestimar el recurs presentat per Turistime SL, confirmar la resolució recorreguda en tots els seus extrems amb imposició de costes a la part actora. Contra aquesta sentència es pot interposar recurs ordinari d'apel·lació de conformitat amb allò que preveu l'article 81 de la llei jurisdiccional, que només serà admès prèvia constitució d'un dipòsit de 50 euros, que s'haurà d'ingressar en el compte que s'indica, amb l'advertència que de no constituir-los es dictarà interlocutori que posarà fi a la tramitació del recurs i quedarà ferma la resolució impugnada. S'ha anunciat ja el recurs d'apel·lació contra la sentència. El punt del subministre. Es dona compte que es compleix l'objectiu d'estabilitat pressupostària que contempla el Pla Econòmic Financer aprovat i es compleix amb l'objectiu de regla de despesa. Per oportunitat canviaríem una mica l'ordre i en tot cas hi ha unes preguntes que es van fer per escrit en relació a aquest segon punt, els hi contestaríem ja, senyor Caselles. Sí, bona tarda. El Partit Socialista va entrar unes preguntes al divendres en referència a aquest segon punt de l'ordre del dia, en el qual demanava que un cop desestimat el recurs presentat per l'empresa Turistime, en quina situació resten els rebuts pendents d'IBI corresponents als exercicis 2007, 2008, 2009, 2010 i 2011. Doncs aquests rebuts estan en cobrament per via executiva i segueixen aquest procediment. La segona pregunta era quants exercicis de l'IBI es deuen? 7. A quan pugen cadascun dels exercicis de l'IBI que es deuen? Doncs bé, ja del 2007 al 2009 no ho tenim desgranat per anys, el principal són 140.150 amb 56, el 2010 és 50.799 amb 80, 2011 exactament igual, 2012 57.819 amb 40, 2013 57.819 amb 40 també. Total del principal 357.388 amb 96. Quina quantitat a data d'avui es deu per altres recàrrecs d'interessos sobre l'IBI? Doncs de cada un dels exercicis he calculat a data 15 de novembre, que és quan vostès van entrar les preguntes per escrit, són un total d'interessos per valor de 116.743 amb 0,7. Evidentment els interessos van variant en funció del temps, com això està calculat a una data, si va corrent el temps van corregint els interessos. El tercer i últim punt diu la transacció objecte de recurs va meritar una plusvàlua. En quina situació es troba el cobrament de la mateixa? La mateixa es troba en cobrament voluntari i actualment l'import que queda pendent són 163.938,67 i s'hauran recaptat un total de 589.899 euros. Que és l'últim punt que vostès deien, quan s'acabi de curar tot, quants diners haurem recaptat per aquesta plusvàlua? Aquest import que els acabo de dir. Això és tot, gràcies. Molt bé. Punt número 4, que és la modificació de les bases del Premi 3 de març. Per dispositiva, senyora secretària. Es
proposa, primer, aprovar inicialment la modificació de les bases reguladores del Premi 3 de març que figuren com a annex a la present proposta. Segon, sometre al present a informació pública pel termini de 30 dies mitjançant anuncis al BOP, al tauler de dictes de l'Ajuntament, a l'empara del que determina l'article 63.2 del Reglament de les Activitats i Serveis dels Ens Locals, aprovat pel decret 179/95 del 13 de juny. En cas de no haver-hi cap al·legació, l'acord inicial esdevindrà definitiu. Bé, els canvis obeeixen una mica el trasllat sobre el paper dels comentaris que es va fer durant la reunió del jurat del 3 de març. Són molt senzills, afecten el primer i el segon punt de les bases. El primer és afegir o bé que porti a terme la seva activitat a la nostra vila. Fins ara l'entitat o la persona individual havia d'estar domiciliada o amb seu social a Salt. Entenem que això correspon a uns termes explícitament molt legalistes i hem afegit que o bé que porti a terme la seva activitat a la nostra vida, perquè el sentit del premi és reconèixer les aportacions envers la ciutadania i la vila de Salt i no tant si es viu en un lloc o en un altre. I el segon és una modernització que fem del que és el premi, l'estatueta que s'entrega. Ja l'any passat va ser d'aquesta manera i passa a ser una placa d'acer de còrter de vi per 25 centímetres perforada amb el símbol distintiu i l'inscripció 3 de març. Les restes segueixen igual. També es va, saben bé, valorar la possibilitat que el jurat pogués presentar les propostes in voce. Ens va semblar que el premi mereix una mica de reflexió, tot i que aquest alcalde alguna vegada ho havia fet servir i això hi havia anat bé, però havia anat bé, vull dir que havia guanyat aquella entitat. Però en qualsevol cas crec que sí que un cop mesurat val la pena que per respecte a la resta del jurat les propostes puguin ser conegudes amb una certa antelació perquè puguin ser ben valorades. I per això no s'ha inclòs aquesta. Per tant, queden els dos primers punts. Volen intervenir? Es pot aprovar per assentiment? Gràcies. S'aprova. Cinquè, nomenar dos regidors representants de l'Ajuntament de Salt al Consell Escolar Municipal. També part dispositiva, senyora secretària. Es proposa nomenar els següents regidors com a representants de l'Ajuntament de Salt al Consell Escolar Municipal. Senyora Maria Osuna Bueno, grup municipal per Plataforma per Catalunya. Senyor Josep Valentí Freixas, grup municipal CiU. Senyor Fàbregas. Sí, bona nit. Tinc la veu molt potent avui. Per tal de posar en funcionament el nou Consell Escolar Municipal, en el qual hi hem d'afegir, hem de passar de 6 membres a 8 membres de tots els representants, és a dir, professors, directors, etc., ja que tenim més centres escolars dels que teníem en un moment que es va organitzar el Consell Escolar Municipal, ens toca anomenar des d'aquest plenari, ja que és l'òrgan que ho ha de fer, dos nous membres per aquest Consell Escolar en representació dels grups polítics. En aquests moments tots els grups tenien representació, menys el grup de Plataforma per Catalunya, per això vam considerar oportú que la senyora Osuna s'hi pogués unir, i també el senyor Josep Valentí, del grup municipal de Convergència i Unió, en tant en quant responsable sobretot de serveis públics i per tant de les brigades, que són els que bàsicament fan les obres de millores durant l'estiu i de reparació i manteniment que no poden fer els conserges, vam creure convenient que hi fos representat per tal de poder de primera mà rebre totes les queixes o suggeriments dels centres escolars. Aquesta és la proposta. Demanem el vot afirmatiu de tothom. Moltes gràcies. Volen intervenir? Es pot aprovar per assentiment? Moltes gràcies. S'aprova. 6è punt, aprovar la modificació de crèdits del pressupost de despeses 5-2013 de ple. Part dispositiva també, senyora secretària. Es proposa primer aprovar la modificació de crèdits número 5/2013 a ple per transferència entre aplicacions a diferents àrees de despesa i crèdit extraordinari d'acord amb el detall que figura com a annex 1 a aquesta proposta. Segon, exposar al públic l'esmentat acord pel termini de 15 dies hàbils durant els quals, si s'escau, els interessats podran examinar-lo i presentar-hi les reclamacions i els suggeriments que creguin oportuns, tal com preveu l'article 169 del Real Decret 2/2004 de 5 de març, pel qual s'aprova el text refós de la llei reguladora de les
les hisendes locals. Si transcorregut aquest termini no s'hi han presentat reclamacions, s'entendrà definitivament aprovat sense necessitat de nous acords plenaris i es publicarà en el butlletí oficial de la província. Si s'hi presentessin reclamacions, es procedirà en la forma prevista en l'article 169 abans esmentat. Senyor Casellas. Sí, bé, aquesta modificació de crèdits té dos nivells d'aplicació. La primera és generar crèdits extraordinaris i la segona és suplementar de crèdit a partides que ja existeixen per tal de poder acabar l'any amb saldo suficient per atendre el que vingui. En el primer nivell, que és aquest de crèdit extraordinari, generen dues partides, una de 25.000 euros, que és l'adquisició d'un camió grua per les brigades. I aquests 25.000 euros, que és d'aquesta adquisició, es finança amb el romanent de tesoreria afectat. Una altra partida de crèdit extraordinari són 100.000 euros que es destinen a l'adquisició de terrenys que tenen com a destí la ubicació de l'escola Les Arrels, actualment situada de forma precària al pati de l'escola Mas Masó. Hi ha el vistiplau del Departament d'Ensenyament i es finançarà amb l'ingrés obtingut per l'expropiació dels terrenys de l'AP7. En el segon nivell que dèiem de suplementar crèdit a partides ja existents, són diferents partides d'energia elèctrica, en total són uns 130.000 euros per poder disposar de suficient consignació per acabar aquest exercici. I els motius d'aquesta suplementació o d'aquest suplement són bàsicament que en posterioritat a l'aprovació del pressupost d'aquest 2013 va entrar en vigor el nou contracte que es va firmar a finals de març i que va ser vigent a partir de l'abril, en el qual s'encaria el cost de l'energia. També l'increment del terme de potència que va ser efectiu a partir de la factura del mes d'agost i també l'increment d'espais i per tant de consum, com per exemple la comissaria de policia, el subministrament del qual penja de l'estació de mitja tensió de la zona esportiva i el CAES, que penja del Comacros, entre d'altres. Són tres raons que es van donar, tal com deia abans, en posterioritat a la confecció del pressupost, però que tanmateix és obvi que hauríem d'extremar per exercicis futurs aquest control per minimitzar aquestes desviacions. Aquests suplements de crèdit es financen amb dotació sobrant de les partides relatives a la càrrega financera, bàsicament de dues maneres. Una, amb la previsió prudent que es va fer de l'Euribor, aplicable durant el 2013 i amb un canvi de criteri comptable en l'assentament de les quotes i els interessos dels préstecs que s'havien d'atendre o s'han d'atendre en data 1 de gener i que anteriorment la casa acostumava a comptabilitzar-los a data 31 de desembre. Només és un dia, però també és un any i per tant s'han de comptabilitzar quan meriten. Es suplementa també una partida de millores d'escoles de 7.675 que es finança amb el sobrant del Consorci de Normalització Lingüística. Bé, tenint en compte que els hi hem passat també l'informe de la interventora i que queda clar que compleix tots els requisits normatius, sol·licitem el seu vot favorable. Gràcies. Un intervenir. Senyor Burg. Bé, bona tarda a tothom. A veure, només el nostre grup tenia una pregunta, que era precisament en referència als diners aquests que arribaran pel terreny de l'escola Les Arrels, i era saber si la construcció d'aquesta escola, un cop se suposa que es poden obtenir aquests terrenys, depèn d'un pla urbanístic, depèn de la urbanització de la zona del Vall de Sitjà o com ha de funcionar a partir d'ara. Gràcies, senyor Burg. Senyor Álvarez. Sí, hola, bona tarda. Perdó, d'entrada els volien dir que ens hagués agradat que aquests punts de la nau haguessin estat per separat, tinguent en compte que per una banda hi ha un punt que fa relació directa a una partida d'inversions, que és la de l'adquisició del terreny per la Gegant del Rec, i l'altre podríem dir que fa referència a la gestió normal del pressupost. Llavors, segurament que la valoració que farien seria diferent en un cas i un altre. Dit això, el que farem serà les dues valoracions que nosaltres haguéssim fet, i en primer lloc començarem per el tema de la modificació que afecta als corrents municipals, com podríem dir. D'aquí, com bé ha dit el ponent, hi ha una partida prou important que
que és la que fa referència a aquests 130.000 i escaig euros que fan del tema del consum energètic. Aquí ja sigui de l'il·luminat elèctric municipal en quant a carrers com les mateixes instal·lacions municipals. Aquí hi ha hagut un augment important de costos. No sé si això ha estat únicament efecte de l'augment del canvi de contractes, de l'augment de les factures, o simplement que en algun cas, siguin unes instal·lacions noves o per alguna altra qüestió hi havia una funcionació insuficient. Deixant de banda això, lògicament, si aquestes despeses existeixen, el normal és que es tingui que fer front. Sortosament, bàsicament, entenem que per la reducció d'aquesta despesa financera, amb el canvi de manera de comptabilitzar, que afecta que part de la despesa que estava prevista per pagar-se en aquest darrer trimestre de l'any passa al següent, ens ha permès poder fer front a aquesta despesa. Si no, suposo que s'haguessin hagut de retallar despeses per evitar que s'hagués creat un forat pressupostari per una partida prou important. Aquí els que els demanaríem de cara a l'any vinent que es faci un acurat control d'aquestes despeses i que això no es torni a donar. Per una altra banda, referint al tema de la partida de 100.000 euros adreçades a la creació d'un terreny on s'ha d'instal·lar el nou centre de les Arrels, i que nosaltres hi estem completament d'acord amb aquesta operació que fan, com no pugui ser d'altra manera. I ara bé volem posar de manifest un seguit de coses, i és que un cop més és el món municipal el que surt en defensa de l'ensenyament públic, quan un cop més la Generalitat de Catalunya ha deixat a salt a la cuneta. O sigui, els pressupostos de la Generalitat d'enguany, que es troben en tràmit, no s'ha previst cap partida per inversió a salt, cap ni una, quan des de fa prou temps hi ha uns terrenys posats a disposició per la construcció del centre de la Gegant del Rec i del Salvador Sunyer, i en canvi la partida pressupostària que hi ha prevista per inversions a salt és simplement zero. Mentrestant, tots aquests centres continuen en barracons, quan ens trobem que, com he dit, des del món municipal, des de l'Ajuntament de Salt, en aquest cas en concret, s'ha trobat una solució per situar aquest centre, però des de la Generalitat ni tan sols s'ha previst una partida per poder fer l'estudi del projecte d'aquest nou centre. Llavors, que també posar de manifest, en coneixement del grup parlamentari socialista, hem presentat unes esmenes, com bé són vostès coneixedors, perquè els hem informat d'aquestes esmenes que hem presentat, perquè es puguin preveure partides suficients per a la construcció del Gegant del Rec, per a la construcció del CES i per al projecte del nou centre de les Arrels. Esmenes que ens agradaria, tal com els varen ja transmetre, que els seus grups parlamentaris del Parlament de Catalunya poguessin donar-hi suport, perquè si d'una banda, quan parlem de l'educació a Salt, parlem que és un tema singular, que és un tema especial, però després, quan això s'ha d'haver referendat amb les partides pressupostàries, no és així. Llavors, veiem que no s'hi estan invertint o no ja estan consignats, ja els tenim i per tant no els hem d'esperar, ja els tenim aquí. En referència a vostè, senyor Álvarez, bé, de fet, ha repetit una mica el que jo he exposat, fent incís en aquelles coses que són importants en aquesta modificació de crèdits, ni més ni menys. I per tant no sé si a nivell d'educació el volen contestar també. També. A veure, referent al que deia el senyor Burg, vostè recordarà també segurament l'exemple del Mas Masó, l'escola del Mas Masó. Aquesta escola em sembla que es va inaugurar 2002-2003 i el pla i la urbanització del Mas Masó es va executar 2005-2006. Per tant, encara es havia de fer l'urbanització.
i es va poder executar l'escola. Per què pensem en aquests terrenys? Perquè té tots els serveis davant. Saben perfectament que té que ser un solar, etc. Però la consideració de solar, diguem, formalment ve determinada per una operació urbanística, però de facto el fet de tenir els serveis davant, que és enllumenat, navegaram, etc., doncs ens permet poder tirar això endavant i procurarem fer les oportunes modificacions legals perquè no tinguem cap problema. Això per un costat. Respecte al senyor Albert, també agrair-li el vot a favor. Entenc que, vull dir, els temes són positius, el camió per les brigades, la reivindicació ja de fa molt de temps, que això fos homologat, tema de seguretat. El tema de, ho va dir molt bé, el tema de l'enllumenat és una barreja d'aquestes circumstàncies que vostè diu i que sóc també el primer interessat en què de cara al pressupost de l'any vinent s'ajustin al màxim. O sigui, no crec que hi hagi una major despesa, sinó que s'han trobat algunes unitats de despesa que no estaven algunes consignades, etc. I amb el tema dels terrenys de l'escola, home, sí, està bé, però a veure, jo tinc la sensació, el senyor Albrecht aquí, i no tinc ganes d'entrar en una discussió, hem vingut en lloc de parlar del que ens interessa que hi hem votat a favor, a carregar i a més doncs aprofitant que hi ha la direcció i l'AMPA també de l'escola, vull dir, demostrar l'interès que tenen en aquest tema. Deixi'm-li dir, el grup parlamentari socialista funciona més bé a l'oposició que quan estava al govern. Perquè ara se'n recorda de coses que quan va estar governant durant 7 anys no en va executar ni una. I tampoc vull entrar en aquesta discussió, ens voten a favor de la modificació, encantats. Ara, que ara en surti amb que aquest govern de la Generalitat que no fa res, no. Si aquest no fa res, l'anterior amb una situació econòmica força millor, almenys en el primer mandat, encara va fer menys. Perquè li recordo que les últimes actuacions urbanístiques serioses en temes escolars venen amb l'execució del Mas Masó, ve amb la construcció del que havia de ser una escola bressol i que finalment ha esdevingut el gegant del rec, s'ha de moure. El que va fer aquest equip de govern, no aquest, sinó l'anterior equip de govern de Convergència i Unió amb Esquerra Republicana a les dues escoles bressol, que no s'havia fet mai cap, ni se n'ha fet cap més. I l'única actuació durant 7 anys mitjanament decent, perquè, evidentment, l'Institut Vallvera ja estava projectat i econòmicament venia del govern de Convergència i Unió, l'únic seriós va ser la remodelació de l'antic Institut Vallvera. Ara, mòduls, Salvador Sunyer, amb mòduls, terreny cedit de fa un piló de temps. El gegant del rec cedit des de fa un piló de temps i no acceptat. Vull dir que no em faci servir que el món local financia, ja ho sabem, que el món local acaba posant els terrenys a disposició de la Generalitat en forma de cessió, en forma de no sé què, en forma del que vostè vulgui. Però ha sigut ara, abans, i desgraciadament em sembla que també després, en el futur, governi qui governi. Aquest govern no fa res, aquest govern segurament té l'endeutament molt més alt que el que voldria tenir. I a mi m'encantaria que es fessin moltíssimes coses. Ara, també siguem conscients d'una situació. Un pot fer a crèdit molt, pot endeutar el següent fent a crèdit i després qui ha de tornar els diners i el que no fa res és el govern que es troba amb el crèdit ja exhaurit i que només té els deutes i que paga, o que ha de pagar, perquè la part maca, la de lluir, la d'inauguracions, ja l'han fet els primers. Per tant, home, jo agraeixo el vot, però si ens hem de posar amb l'administració superior, jo li pregaria que ho féssim a tota l'administració superior. No ara, perquè hi hagi Convergència i Unió. Perquè jo recordo aquí el senyor Ernest Maragall dient nosaltres manem i manarem i fem i farem. I si ni ens van acceptar ni els terrenys que va cedir
que van cedir vostès. I els van acceptar. Per tant, posem-nos-hi, però no hi posem la càrrega d'aquest govern, no. Aquest, d'acord, per unes raons que ells sabran, però l'anterior tampoc. Perquè de construir, res de res. Passem a votació? Tinc, senyor Álvarez, digui. Em deixaré dir una cosa també, no? Ara li donaré la raó. Amb el tema de l'endeutament li dono tota la raó. A l'equip de govern anterior s'hi va trobar. I dit això, jo li diria una cosa. Al darrer pressupost de l'antic equip del govern de la Generalitat, del tripartit, diguem-ne, hi havia previst una partida pressupostària per fer inversions a sal. No es va complir, per la raó que sigui, doncs el següent govern va treure aquella partida pressupostària. Però aquí jo el que volia posar de manifest ja no és una picabaralla si aquests han fet o no els han fet. Els posem-los a tots en el calaix. Els governs de la Generalitat, doncs, darrerament no han fet allò que havien de fer sal. I nosaltres el que volíem posar de manifest és que hem fet això i demanar-los, i tornem a reiterar la demanda, és que si tenen alguna ascendència envers els seus grups parlamentaris, doncs intentin defensar que aquestes esmenes puguin tirar endavant i que es pugui fer alguna inversió de sal. Simplement és això, per això no m'hi és. Gràcies, senyor Álvarez. Qualsevol inversió a sal sempre serà benvinguda. I alguna cosa mirarem que canviï perquè hi hagi una actitud més receptiva de les coses que demana sal. Jo espero que això ens millori. Senyor Burg. Bé, només era per contestar el que m'ha contestat el senyor alcalde, el tema del pla, del urbanístic o parcial, no recordava el de l'escola de Masmasó, i aprofitant aquesta picabaralla que hi ha amb instàncies superiors, jo el que m'agradaria és posar els peus a salt i recordar que el nostre grup ha estat demanant durant molt de temps el tema de l'escola de Masmasó, que s'ha reclamat amb una sèrie de terrenys, amb un terreny molt... l'escola de Sarrels. S'ha fet molt d'èmfasi i hem presentat les nostres propostes en els diferents equips de governs que hi ha hagut els últims 4 o 5 anys, i el que m'agradaria és que realment tots ens ho creguéssim una mica i que avui es porta a aprovació una mica aquest terreny definitiu, que a partir d'ara tinguem en compte que l'escolarització en aquest poble portem uns quants anys endarrerits. Per tant, fa l'efecte que s'hi ha de posar més tots plegats i no tampoc anar només a raure, que és veritat que fa falta inversió, però no només hem d'anar a raure a la Generalitat. Gràcies. Gràcies, senyor Burg. De tota manera, sàpiga que gestionar aquestes coses no és gens fàcil, que depèn de voluntats que no són únicament exclusivament polítiques. Aquí hi ha uns interessos privats, de gent que té els seus terrenys, de gent que aconseguim amb aquesta quantitat de diners comprar un tros d'aquests terrenys, d'altres es cedeixen anticipadament, expectatives d'expenses, ja veurem què passa, sí, és que és així, però nosaltres no tenim força legal fins que no aprovem el planejament derivat, no aprovem el pla parcial, per exigir aquesta cessió. És una cessió anticipada voluntària que fan, i aquell que no ha volgut o no vol fer la cessió, hi prefereix que l'Ajuntament li compri, per això li compra. Vull dir, no s'acaben 100.000 euros, la compra del terreny. És així. Si haguessin unes altres regles del joc, doncs segurament seria millor pels ens locals, però són aquestes. Entenc que hi ha unanimitat llavors amb la modificació de crèdits, es pot aprovar per assentiment. Moltes gràcies, s'aprova. Punt 7è, ratificar l'acord de Junta de Govern de 15 d'octubre de bonificació de l'ITI als beneficiaris de les subvencions per a la rehabilitació d'elements comuns dins del sector SAL 70. Part dispositiva, senyora secretària. Es proposa, primer, declarar les actuacions subvencionades per l'Ajuntament de Salt dins la convocatòria de subvencions per a la rehabilitació d'elements comuns dins el sector SAL 70 com a actuacions d'especial interès municipal per la concurrència de circumstàncies socials especials atenent a l'estat de les comunitats de veïns, la millora del parc d'immobles i la convivència en el sector SAL 70. Segon, concedir bonificacions a la quota de l'impost de construccions, instal·lacions i obres als subjectes passius que es relacionen a continuació, tots ells beneficiaris de les subvencions per a la rehabilitació d'elements comuns dins del sector SAL 70. Tal com s'indica la proposta, amb el desglose de les comunitats, el fet
imposable, les bases, les quotes tributàries i la quota líquida a satisfer. I tercer, sotmetre a ratificació al ple els presents acords, proposta que va estar aprovada per la Junta de Govern Local en la sessió celebrada el dia 15 d'octubre de 2013. Senyor Casellas. Sí, bé, una mica de resum del que ha dit la secretària. El 15 d'octubre passat, a la Junta de Govern Local es van declarar i aprovar les actuacions subvencionades dins de la convocatòria de rehabilitació de l'Events Comuns dins del sector de Sal 70. Actuacions d'especial interès municipal i, per tant, es concedien bonificacions a aquesta quota tributària del LICIO i a les comunitats relacionades que tenim tots a la proposta, i el que fem és ratificar aquest acord que es va prendre a la Junta de Govern Local. Gràcies. Volen intervenir? Es pot aprovar per assentiment, també? S'aprova. Punt 8è, ratificar el decret d'alcaldia de 7 de novembre i el decret d'esmena de data 11 de novembre pel que se sol·licita una subvenció en el marc del projecte de treball dels barris 2013 per un import de 270.736,02. Aquí la proposta que s'ha escrit a posa 273, són 270.736,02. Part dispositiva, senyora secretària. Sí, en tot cas ja passaré a llegir les dades correctes per no fer confusions. Per tant, es demana una subvenció en base a la Carta de Serveis del Programa de Treball als Barris 2013. Es demanen les accions que es sol·liciten per un import conjunt de programes de barris de 288.524,36 i l'import que es demana total de la subvenció és 270.736,02. Vist que el cost total del projecte sol·licitat és de 288.524,36, dels quals 270.736,02 se sol·licita com a subvenció i 14.988,34 euros són aportats per la pròpia corporació local en concepte d'indemnitzacions de contracte, 12.288,34 i vestuari obligatori per dur a terme les accions d'experienciació laboral del programa 5, 2.700 euros. Es sol·licita una subvenció en el marc del projecte de treball als barris 2013, convocatòria publicada al DOC número 6.493 de 4 de novembre de 2013 per import total de 270.736,02 per la implementació de les accions relacionades a la part expositiva. Senyora Caravallida. Hola, bona nit. Sí, dintre de la convocatòria de treball als barris, dintre de la carta de serveis que ens oferien, vam sol·licitar dintre del programa 2, que són programes específics de caràcter experimental i innovador per afavorir la inserció sociolaboral de col·lectius amb dificultats d'inserció. Hem prorrogat el dispositiu, hem demanat el dispositiu d'inserció sociolaboral, que ja funciona des de l'any 2011, amb 4 persones. Dintre del programa 6, que el tipus són programes de desenvolupament local, demanem un tècnic responsable de desenvolupament social i econòmic, i dintre del programa 5, que és l'experienciació laboral, és on entren els plans d'ocupació, sol·licitem 2 formadors de TIC, 3 encastadors de comerç, 2 visitadors de comunitats, 2 informadors de salut, 4 agents cívics i 4 persones de neteja urbana. Com bé ha dit la secretària, el que hi ha d'aportar l'Ajuntament són 14.988 euros, d'un total de 288.000. Volen intervenir? Senyor Gil. Bona nit. Com ja ha dit la secretària, l'Ajuntament només posaria 14.988. Però en el cas que s'aprovés la subvenció, evidentment, l'import l'hauríem de començar a posar nosaltres, per iniciar les activitats. La meva pregunta és, i si la Generalitat segueix amb la línia d'ara i no ens fa la transferència pertinent, què passaria? Hauríem de desemborsar nosaltres l'Ajuntament de les nostres butxaques, no? Gràcies, senyor Gil. La senyora Rigau o la senyora Rigau? Hola, bona tarda a tothom. Des d'IPS, qualsevol acció que hagi de servir per donar aquesta ocupació i facilitar la inserció de la gent aturada del poble ens sembla correcta. En tot cas, tenim un parell de preguntes, una no la repetiré perquè va una mica amb la línia que ha preguntat el senyor Gil, el fet que si no tenim la subvenció, què passarà? Llavors, veient els perfils dels plans d'ocupació que s'han demanat,
n'hi ha un parell que ens generen preguntes i són concretament els perfils d'enquestadors de comerç i els formadors de TIC. Deduïm que aquests, o m'agradaria que en tot cas ens pogués fer un breu resum, si és que aquests van lligats a un projecte més general de poble, si és així, encara que només sigui fer-ne una pinzellada on s'ubica i quin seria l'objectiu. I llavors un parell de preguntes més, que serien l'Oficina de Promoció d'Ocupació, saber si té plantilla fixa o no, perquè tenim aquest tècnic responsable de desenvolupament social i econòmic per 12 mesos que, un cop revisat i buscat, sembla ser que seria un tècnic que, entendre nostre, en tot cas ens ho pogués explicar, seria un possible coordinador d'aquests plans d'ocupació, si és aquesta la seva tasca i si no, el que seria. I una miqueta és això, si falla la cosa, com quedaria l'Oficina de Promoció d'Ocupació de Salt, si hi ha retallada. Gràcies, senyora. Senyora Rigau. Senyora Abad. Sí, bona nit. El nostre vot serà favorable a la proposta i el nostre grup celebra que l'equip de govern s'aculli als plans d'ocupació que ofereix formació i treball per a persones que estan a l'atur, no com en altres èpoques en què es consideraven que un contracte de 6 mesos d'un pla ocupacional no era una feina. El que sí ens agradaria saber, i una mica molt la línia que comentava la senyora Rigau, és quins requisits... Els perfils són perfils baixos que estan en la convocatòria tots llistats, llavors es fa oferta de treball al SOC i el SOC amb gent que viu al barri doncs envia la gent i es fa la selecció. Com sempre, això no ha canviat. Els perfils estan a la convocatòria. Volem intervenir? No es pensi que no he explicat de la seva indirecta, senyora Abad. No, ella no, però jo sí. Ha acabat? És un dubte que me queda. Diu que els formadors TIC formaran part de l'EMO i faran formació aquí. La gent que s'adreça a l'EMO moltes vegades li manquen el que són competències bàsiques. Entre elles has de fer un currículum per ordinador, llavors són aquestes les competències que faran les bàsiques. Alguna cosa més a afegir, senyora Abad, no? Explico, dic perquè a vegades quan s'escolten les coses en segones versions no li arriba del tot exactament. No. Escolti i repassi els plens. Vostè diu que allò no era una feina, que deia que no era una feina, es referia concret a mi. No, mai vam dir que no era una feina. No, vostè ha d'escoltar. Una predecessora seva, que era la regidora que portava Hisenda, es vantava sempre, quan parlàvem d'aquest tema, que ella creava ocupació. Vostè, en general, creava ocupació. Jo li contestava que si creava ocupació, si es vantava de crear ocupació, al cap de 6 mesos es havia d'acusar de destruir-ne d'ocupació. No que no fos una feina, per tant, no tergiversin paraules. El que està molt clar és que és una feina. Tota feina és digna, només faltaria, i és una feina. Ara, el que no pot l'administració pública per crear aquests contractes de 6 mesos i que crea ocupació, perquè automàticament al passar 6 mesos ha de dir que destrueix ocupació. És un recurs en una situació complexa, difícil, complicada, de greu crisi econòmica i qualsevol cosa que serveixi per donar feina, encara que sigui a 15, 20, 25 persones, és vàlid. Ara, jo no m'atreveixo a dir, com si feia una predecessora seva, nostra, que crea ocupació. Jo no em sento que creï ocupació. Crec que donem una oportunitat a través d'aquests plans d'ocupació, perquè a més nosaltres en paguem una petitíssima part, la resta l'ha de pagar, encara que segurament en demores en el temps i creant problemes de tresoreria l'ha de pagar la Generalitat, que a la vegada se'l venia d'Europa, aquests diners. Vull dir que, en definitiva, per tant, en aquest sentit anava, no que no fos una feina, sinó que no ens podem considerar
que creem ocupació. Entenc doncs també que el podem aprovar per unanimitat aquest punt, sí? Moltes gràcies, s'aprova. Punt número 9, celebrar l'any Sunyer en homenatge al senyor Salvador Sunyer i Aymeric. Part de dispositives. Es proposa al ple, primer, aprovar la celebració de l'any Sunyer en homenatge al senyor Salvador Sunyer i Aymeric des del dia 1 de febrer de 2014 fins al dia 1 de febrer de 2015 en diverses activitats de caire social i cultural que permetin a les generacions actuals conèixer i comprendre l'abast de la seva obra i el paper que ha jugat en la dinamització cultural del nostre vila. Segon, proposar com a comissari de l'any Sunyer el senyor Robert Fàbregas i Ripoll. Bé, el tema parlaré poc, no perquè no consideri que sigui un tema important, sinó perquè és un tema de tots. És un tema que sorgeix de la Junta de Portaveus, és un tema que ens ha semblat que l'any que ve arriba als 90 anys, en Salvador, és una persona coneguda, una persona transversal, m'atreviria a dir, dins del municipi, una persona respectada i una persona que, a més el seu compromís social i polític té una vessant cultural molt important. I és opinió, entenc, de tots els portaveus que les coses es poden celebrar quan en fa 10, quan en fa 20 o quan en fa 50 del traspàs d'una persona. Si tens la sort que té una vida llarga, a més de fecunda, en l'aspecte especialment artístic, literari, doncs què millor que celebrar-ho amb ell. I per tant, aprofitant que el proper febrer, l'1 de febrer, celebra la seva onomàstica, celebra 90 anys, ens va semblar de proposar-li amb ell i així doncs ho han entès que fer un seguit d'actuacions que tampoc volen ser, també en el sentit de la Junta de Portaveus, no volen ser una exclusivitat ni molt menys, sinó que en aquest cas el plenari, l'Ajuntament, fa de ressò per tractar d'ajuntar voluntats, per fer que participi molta gent i ha de ser una celebració molt popular. Hi haurà 3, 4, 5, en tot cas el comissari ja anirà explicant en el seu moment quines són les propostes, en què hi haurà una participació molt activa, molt decidida, molt primordial de l'Ajuntament, però esperem que els centres de primària, els instituts, especialment el que porta el seu nom, altres entitats participin d'aquest any com una mostra més d'un treball cultural, d'una feina que es faci. I aquest és el sentit de tot plegat i per donar d'una certa solemnitat doncs ho passem per al plenari per declarar el proper any any Sunyer. Podem aprovar-ho per unanimitat? Sí? Moltes gràcies, s'aprova. Punt 10. Aprovar inicialment la modificació de l'ordenança municipal sobre la publicitat visible a la ciutat, a la part dispositiva. Senyora secretària. Es proposa, primer, aprovar inicialment la modificació dels següents articles de l'ordenança sobre publicitat visible a la ciutat i l'annex, primer, plànols dels àmbits, tal com es detalla a continuació. Cal que es llegeixi la proposta. Senyora Pòrtoles. Sí, bona nit. La modificació d'aquesta ordenança ve bàsicament per una banda regular en sòl urbanitzable la possibilitat de col·locació de tanques, totens i cartells publicitaris de la mateixa manera que es permet en altres zones del municipi i per altra banda que aquelles tanques que tenim col·locades que actualment i segons l'ordenança vigent no estan legalitzades, doncs poder-les legalitzar perquè bàsicament estan la majoria en sòl urbanitzable i d'aquesta manera permetre que tant a Marquès de Camps com al Camí dels Carlins, a la C65 i a l'Avinguda de la Pau puguem col·locar-hi, si és que hi ha demanda, doncs hi puguem legalitzar tanques publicitàries. El resum d'aquesta és una petita modificació de l'ordenança, no es modifica gaire res més. Volen intervenir? Senyor Gil.
Bé, nosaltres votarem a favor sempre i quan l'ordenació d'aquestes tanques publicitàries sigui realment efectiva, i el que no ens agradaria és que crear els carrils i la venda de la pauta, com ha dit la senyora Portoles, no es converteixi després en un aparador multicolor. Gràcies. Gràcies, senyor Gil. Senyor Burg. Bé, per estrany que pugui semblar, anava a plantejar la mateixa situació que comentava el regidor del Partit Popular. Bàsicament perquè el que volem és que si és que aquesta ordenança o aquesta modificació ha de servir per tenir algun ingrés més, que no serveixi per deixar, com s'ha deixat, per exemple, en el municipi de Vilablareix al davant de l'espai gironès. Creiem que s'ha de fer una mica de racionalitat i que si ha de servir, serveixi principalment per això, és a dir, per poder tenir algun ingrés més i poca cosa més. Gràcies, senyor Burg. Senyora Pineda. Sí, bona nit. Dir que ens trobem davant d'una modificació d'una ordenança que resulta, almenys per nosaltres, un pèl curiosa, perquè aquesta va ser modificada entre l'any 2009 i 2010, és a dir, no fa ni 3 anys, i un dels motius d'aquella modificació fou, a banda de regular la publicitat, impedir la publicitat en sòl urbanitzable, i ara fem exactament el contrari. I, curiosament, fou aprovada amb el vot favorable de tots els grups. De fet, el grup de Convergència i Unió, en aquells plens, l'únic tema que va posar sobre la taula ni tan sols tenia a veure amb la modificació que proposàvem, sinó que anaven els seus comentaris adreçats a la publicitat més de caire electoral que es penjava al municipi. Les raons que consten a l'acord del ple per fer aquesta modificació són regular la publicitat admesa en el sector bàsicament de sòl urbanitzable, regular la publicitat admesa al sistema d'espais lliures de titularitat municipal, reforçar el règim d'infraccions i sancions i potenciar la publicitat anunciativa d'activitats que fan ens locals perquè aquestes es col·loquin als espais informatius que hi ha habilitats a tal efecte sense que demanar autorització, tal i com almenys em sembla que es venia fent fins ara, d'altra banda. És cert que el 2010, amb la modificació que es va fer de l'ordenança, potser ens vam tancar portes. L'objectiu era que l'entrada a Sot de Sal, com qualsevol entrada de qualsevol municipi, fos una entrada digna i és una entrada on actualment s'hi concentra gairebé tot el sòl urbanitzable del nostre municipi. I el que preteníem és que no es convertís, i em permeto manllevar unes paraules de la senyora Rigau l'altre dia a la comissió informativa, que no es convertís en Las Vegas o publicitat multicolor, com ha dit ara el senyor Gil. En aquest sentit es va fer bona feina i a través de processos sancionadors es va aconseguir treure gairebé tots els cartells publicitaris que hi havia. I ara ens podríem preguntar per què doncs el canvi de criteri. Som conscients que la situació econòmica actual, lluny de millorar envers l'any 2009, encara ha pitjorat i, per tant, cercar noves fonts de finançament és lícit, legítim i aquesta, veritablement, en pot ser una. D'altra banda, hem de tenir en compte que la col·locació de tanques publicitàries està permesa en municipis veïns i això representa un greuge per al nostre municipi perquè mentre nosaltres ho prohibíem, d'altres ho permetien. Per tant, i a la vista del canvi de criteri en la modificació d'aquesta ordenança, que podem compartir en part, ens porta a ser prudents i fer una abstenció en aquest punt. L'objectiu, acabar de fer la valoració d'aquests canvis i comprovar amb temps, tindrem més perquè estarà en exposició pública, que efectivament l'entrada de Sal, perquè és entrada i perquè es mereix la dignitat d'una entrada, no es convertirà en una proliferació de cartells publicitaris. D'altra banda, dir-los que una de les coses que ens preocupava d'aquesta modificació, i això ho van fer palès a la Junta de Portaveus i a les comissions informatives, era la possibilitat que aquestes tanques publicitàries que es situen en terrenys urbanitzables, quan es desenvolupa aquest terreny, no generés algun tipus d'indemnització per aquest canvi. Vostès han acceptat que se situïn a precari i per tant no generin cap tipus d'indemnització per part ni de l'Ajuntament ni dels propietaris i els agraïm, evidentment, que hagin recollit aquesta proposta. Per tant, per tot el que els hem dit, en principi la nostra votació serà una abstenció.
Gràcies, senyora Pineda. Senyora Portugues, vol acabar? Sí, només dir que sí que intentarem posar la racionalitat per damunt de tot i que no sigui un continu, que en principi tampoc ho creiem perquè la demanda d'instal·lació de rètols no tenim una demanda massiva i per tant només és senzillament que aquell que ho vulgui pugui fer-ho dintre d'una racionalitat, que hi ha hagut un canvi de criteris. Nosaltres pensem que, a part dels ingressos, obrim portes, qui vulgui que ho pugui fer, ho regulem i a més que aquells que hi són i que sabem que els és només a compte ser-hi i pagar les sancions, doncs val més que estiguin regulats i creiem que no que estiguin desregularitzats i a sobre vagin pagant sancions però que els hi surti més a compte. Només això. Gràcies. Passaríem a votació. Llavors, vots a favor de la proposta. 14, abstencions, 6. S'aprova la proposta. Punt 11. Ahir entrem ja, l'ha filat el govern, és una moció conjunta. És aprovar el manifest institucional del Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència envers les Dones. Una secretària, si vol llegir el manifest, que és unànim conjunt per part de tots els grups presents. Fa referència al 25 de novembre. Avui, 25 de novembre, Dia Internacional contra la Violència envers les Dones, les administracions i la societat civil volem expressar el nostre rebuig més rotund a aquesta violència malauradament encara present en les nostres societats. Una violència que ens obliga a esmerçar tots els esforços, tots els recursos, totes les voluntats per prevenir-la i erradicar-la. La violència masclista és un fenomen estructural que adopta múltiples formes. Violència física, violència psicològica, violència sexual i abusos sexuals i violència econòmica. Es pot manifestar en l'àmbit de la parella, en l'àmbit familiar, en l'àmbit laboral, en l'assetjament sexual i per raó de sexe, o en l'àmbit social amb el tràfic de dones i nenes, amb la mutilació genital femenina, els matrimonis forçats, la violència derivada dels conflictes armats o amb la violència contra els drets sexuals i reproductius i qualsevol de les formes anàlogues que lesionin la dignitat, la integritat o la llibertat de les dones. Totes elles requereixen respostes específiques i diverses, però tenen un denominador comú. La violència contra les dones està profundament arrelada a les estructures socials. Per això, les intervencions adreçades a abordar la violència masclista no poden obviar el sistema que la sosté i la legitima, un sistema basat en relacions de desigualtat entre dones i homes que, en molts aspectes, es resisteix a desaparèixer. Les actuacions davant la violència exercida contra les dones han de tenir en compte que les causes que la generen són multifactorials i, per tant, requereixen d'un treball coordinat i transversal entre els diferents àmbits implicats i entre les institucions i instàncies competents. Fa anys que treballem conjuntament des de la voluntat política del Govern de la Generalitat, dels ajuntaments i les diputacions, però també des de la tenacitat i la fermesa de la societat civil organitzada, de les entitats i associacions de dones i de totes aquelles persones que individualment treballen de forma incansable per assolir aquesta fita. És imprescindible millorar la sensibilització social i la prevenció de la violència masclista amb actuacions adreçades a totes les dones i a tota la població, incidint molt especialment en la població jove, concretament en les relacions de parella, per tal d'evitar relacions desiguals. És necessari promoure un canvi de mentalitats que faci que el maltractament contra les dones sigui impensable i situï el discurs en la dignitat, el respecte i la llibertat. D'aquí la importància d'intervenir en els grups de població més jove. La prevenció de la violència passa treballant de manera conjunta i coordinada perquè les dones i els homes d'avui i també les generacions futures puguin viure en un món lliure de violència. Bé, entenc doncs ja que ve de tots els grups polítics que l'aprovem per unanimitat, aquest punt de l'ordre del dia, s'aprova per unanimitat. Passem a apartat de pregs i preguntes. Pregs, en primer lloc. El senyor Bonet, el senyor Gil, el senyor Burg, sí? El senyor Álvarez. Senyor Bonet. Bé, hola, bona nit. El meu prec és que s'hauria de mirar, no sé si funciona a través de rellotge programador,
el que és el rec dels aspersors del Marquès de Camps en països catalans, la plaça del Mercat, doncs que cada dia a 5:45 del matí estan engegats, almenys una zona, la zona ben bé de la cantonada. I l'altre prec, a ser possible, és davant de l'estació del tren d'Olot, que hi ha aquella mena de plaça que fa com semicercle, doncs les faroles, els fanals de la part de darrere, diguéssim. Bé, n'hi ha alguna que sí, que crema, alguna que sí, alguna que no. La meva pregunta és ara, el meu prec és veure si es podrien girar les lluminàries, que en comptes d'apuntar cap al tros de sorra, apuntessin, diguéssim, cap al carrer del que fa el semicercle. Sí, cap a la vorera, diguéssim. Hi ha aquell tros que hi aparquen els cotxes. Perquè el que és el tros de sorra, allò ja queda il·luminat per les grans que il·luminen el passeig, diguéssim. I el tros de darrere queda molt fosc. Gràcies. Gràcies, senyor Bonet. Senyor Gil. Gràcies. Són diversos pregs que no dirigiré a ningú, sinó en general. Pregaria la il·luminació en general de la zona de la Massana, que hi ha moltes llums foses, si es podrien repassar. La zona de les cases barates, els arbres, aviam si es podia fer alguna poda o veure com es podia solucionar, perquè en molts casos estan tapant la il·luminació i deixant zones molt fosques. A la plaça Catalunya falla molt la il·luminació també, els parterres estan molt bruts i la pavimentació del carrer està en molt mal estat. A l'Àngel Guimerà, en Pacheco i al carrer Major, les baldoses estan molt aixecades, sobretot al carrer Major, per culpa de les arrels dels arbres. Després, Països Catalans, a l'altura de Benzinera, supermercat, a partir d'allà cap a Girona, les bicicletes passen per la vorera a molt altes velocitats, llavors en perill per als vianants. A la zona de l'Escola del Pla, a la part posterior de tanca, això ja ho vaig reclamar en un altre ple, no s'ha arreglat la tanca aquella, la reixa, que hi ha per la part de darrere. Sí, i després ja ens hi hem trobat, vaig comentar el tema de les fulles, si havíem tingut alguna previsió per al tema de les fulles, i avui hem tingut molts carrers molt plens d'aigua perquè estaven tots els embornals plens, els plens de fulles que no deixaven passar l'aigua. Són uns quants precs per repartir una miqueta. Gràcies, senyor Gil. Senyor Burg. Bé, el meu és una felicitació i seguit d'un prec. He vist que recentment l'Ajuntament de Salt ha obert els comptes de xarxes socials com Twitter, el Facebook, Google, el YouTube i tot això. Nosaltres vam demanar-ho fa un temps. Crec que és important, s'ha fet un primer pas, que és obrir aquests comptes, que no han de quedar únic i exclusivament aquí i per donar poc servei, sinó que precisament ha de ser un punt de comunicació més, un punt fàcil de comunicació amb la ciutadania i fer-los servir d'alguna manera, promocionar-ne el seu ús, per exemple, potser rebre suggeriments per qualsevol cosa o precs com el que s'han pogut fer el que es poden fer en aquest mateix pla. També hem pogut veure que es prepara una nova web, esperem que sigui molt més fàcil de consultar que la que tenim a dia d'avui. I res, i només el que volia és animar que sigui una mica en aquest sentit, que aquestes eines no quedin en desús i que principalment, ja que hi ha un gran volum de població que els fa servir, que realment puguem interactuar bé. Gràcies. Gràcies, senyor Burg. Senyor Álvarez. El primer prec va adreçat a l'equip de govern, no sé qui és el responsable. Desgraciadament hi ha hagut un fet que ha estat el tifó Hagen, que va passar per Filipines i que ha deixat moltes víctimes. En d'altres ocasions, des de l'Ajuntament de Salt, es havia fet alguna aportació humanitària vers dirigida al Fons Català de Cooperació perquè l'adrecés allà on hi ha hagut el problema. El prec que diria en aquesta direcció que si es pogués fer alguna acció d'ajuda humanitària d'urgència cap a les Filipines.
El segon prec va adreçat al senyor Valentí. No recordo si és en el ple passat o l'anterior, doncs va amb una d'aquelles picabaralles dialèctiques que normalment tenim, doncs va parlar del servei de neteja vertical i em preguntava si sabia el que era, que sí, no? Jo el que li pregunto és si s'ha posat en pràctica perquè, desgraciadament, hi ha molts cartells enganxats a les parets que veig que no es retiren. Com a mostra, doncs, només cal sortir per l'accés del carrer Major i hi ha una columna que sempre és plena de papers. El que diu el prec és perquè es retirin aquestes i si a l'hora de retirar-los doncs, es pot fer alguna fotografia per sancionar prudència convivència o per les empreses o particulars que estan utilitzant uns espais que no s'han d'utilitzar que es faci. El tercer prec va adreçat al senyor Honrado, el regidor de Mercats. Això és una queixa que ve donada per veïns del sector Massana i de les cases barates, sobretot els dies de vent, però és molt normal que passi això. Tots els divendres tota la zona queda plena de bosses, papers i d'altres andròmines del mercat. Les caixes, això, es recullen al servei de neteja, però el dia que fa una mica de vent, això queda escampat per tot el barri, no només un dia, sinó diversos dies per allà. Llavors el prec que hi havia, ja no que es faci la recollida, que es fa en el seu moment, sinó que fessin prevenció, perquè antigament es havien repartit unes bosses escombraries perquè posessin les bosses d'alguna manera que els marxants hagin de deixar d'una manera correcta aquestes restes i si no, que s'actuï de la manera que s'hagi d'actuar disciplinàriament perquè això sigui, perquè no pot ser que tots el barri quedi allò. I finalment, com ha començat el senyor Bull, felicitant, voldríem felicitar els premiats de la setmana passada amb les mosques, tant Vitó com l'equip de govern, que van anar ple a recollir-ho, els dos premis de les mosques del Col·legi de Periodistes. Moltes gràcies, senyor Álvarez, també en nom de l'equip de govern i també personal. Moltes gràcies. Però és mèrit dels periodistes que ho han fet possible, en tot cas. Teníem l'apartat de preguntes al ple passat. Si em permeten primer les preguntes que quedaven pendents. Senyor Honrado, en tenia alguna? Bona nit a tots. Era en referència a una pregunta de la senyora Baez de los diners que sobraven dels casals. I diré que actualment tenim 29.100 euros, que d'aquests diners encara s'ha de fer el casal de Nadal i que quan sapiguem el que sobra realment de tot això farem el que sigui més convenient i tindrem molt en compte la seva proposta de menjadors socials. Hi ha més preguntes per aquest sector? No. Només li queda vostè, senyora Pàmies, ja? Sí, doncs la senyora Pàmies. Hola, bona nit. A veure, les preguntes les va sol·licitar el partit del PSC a través del senyor Álvarez. Eren aquestes. Diu, quants habitatges es van incorporar a la borsa de lloguer social en la modalitat de cessió durant cada un dels exercicis 2008, 2009, 2010, 2011, 2012 i 2013? I la mateixa pregunta també va amb la modalitat de mediació. Ja li vaig comentar el ple passat que fins al primer semestre, el segon semestre de 2011 nosaltres no disposàvem d'aquestes dades, per tant no podíem dir-los ni contrastar-los, però sí que a partir del segon semestre del 2011 fins al 2013 els hi podíem passar. En aquest cas tenim 26 habitatges de mediació, 4 de cessió. L'altra pregunta és quants d'aquests habitatges es van cedir efectivament a lloguer, diferenciats per modalitats de cessió o mediació, durant cada un dels següents exercicis, del 2008 al 2013. Li torno a reiterar que fins a mitjans de 2011 bàsicament vostès tenen més informació que nosaltres i des del 2011 fins al 2013 la borsa de lloguer està gestionant 61 pisos. Serien 40 en mediació i 21 en cessió. L'última pregunta era quants demandants de lloguer hi ha inscrits a la borsa que compleixin els requisits per accedir a un contracte de lloguer social, ingressos, condicions familiars, etc.,
durant cada un dels següents exercicis, del 2008 al 2013. Per tant, en aquest cas, com que això sí que el destaca